Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. Balanç de seguretat a Gandia durant la temporada estival. El CEAM de Gandia reobri les seues portes esta mateixa setmana. Ni més ni menys que 6.000 serveis han hagut de prestar durant els mesos de juliol i agost la policia local de Gandia, una mitjana de 100 atencions diàries, la qual cosa dona mostres del volum de treball al que han hagut de fer front els agents, amb una platja de Gandia que ha registrat una ocupació excepcional, moment en què s'ha triplicat la població de la ciutat. Són dades del balanç que han realitzat els màxims responsables de la policia local, on també destaca els més de 300 serveis humanitaris en els quals han participat els agents i les 1.800 cridades del 112, que han hagut de gestionar d'una manera o altra. El responsable de Seguretat Ciutadana de Gandia, Nacho Arnau, ha donat compte d'altres dades importants, com els 117 accidents de trànsit que s'han produït en el terme municipal entre els mesos estivals, dels quals més de 90 han estat amb ferits lleus i la resta únicament amb danys materials. A més, s'han produït 5 morts a la platja, relacionats amb infarts o persones amb alguna mena de problema de salut o edat avançada. Destacar que han habido 6.000 servicios por parte de la policía local en los meses de julio y agosto, de los cuales más de 300 han sido servicios humanitarios. Creo que lo sabéis perfectamente qué es esto, pero esos servicios humanitarios pues pueden consistir en una llamada de un ciudadano o de un turista donde ha tenido un problema, una caída, etcétera, por poneros un ejemplo, y acude la policía local, presta la ayuda necesaria, llama al servicio sanitario, etcétera. Pues de esto han habido 300 servicios. L'esforç realitzat per a mantenir la seguretat a la platja de Gandia també es computa amb un volum important d'agents patrullant diàriament, tant en primera línia com en la mateixa sorra, amb un servei de quads les 24 hores del dia. Con lo cual pusimos una mayor incidencia en esa primera línea. Sabéis que hemos llevado el control de la playa, hablo del espacio de la arena, con los quads donde han estado destinados 12 agentes. Sabéis que han llevado todo el control, por ejemplo, de la línea de separación entre la orilla y la primera línea de sombrillas, por decirlo de alguna manera. Encara que sense establir comparatives respecte a altres anys, el comissari en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, també ha relatat les sancions per problemes de convivència que s'han registrat a Gandia i la platja durant aquest estiu, amb 994 en concret. Dins de les mateixes multes també queden incloses les relacionades amb els botellots i tràfic de drogues, encara que aquestes dades no els han proporcionat de forma desglossada. Això sí, respecte als botellots, assegura Martínez Espasa i el mateix Arnau que han sigut moltes menys dels que esperaven en una gran afluència de turistes a la platja de Gandia. Vora 6.000 servicis, estem parlant del període de juliol i agost, implica 100 servicis per dia, el qual fa demostració del volum de treball que ha abordat la policia local. Si era un dels principals titulars de la tornada al col·le, la desaparició de les restriccions sanitàries derivades del Covid, ara també s'imposa este mateix criteri amb el col·lectiu de persones majors. Ahir mateix anunciava la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Aitana Mas, que el Centre Especialitzat d'Atenció a Majors de Gandia, el CEAM, obrirà les seues portes a Gandia esta mateixa setmana. L'anunci arriba després de que la conselleria hagi finalitzat les obres de renovació integral, que han suposat una inversió de més d'un milió d'euros, que podran gaudir els prop de 12.000 usuaris que té el CEAM, dels quals al voltant de 1.200 participen activament en els tallers i activitats que anualment es programen al llarg dels mesos d'octubre a juny. Probablement serà el primer centre amb una remodelació integral que al llarg de la Comunitat Valenciana han pogut acabar ja en temps i poder posar a disposició de la ciutadania molt pronte. No? M'estaven comentant aquesta mateixa setmana, així que és una molt bona notícia per als veïns i les veïnes de Gandia. I bueno, crec que és una materialització d'aquest pla Convivint, que és un pla d'infraestructures que hem posat en marxa des de la conselleria, que precisament el que vol no només és renovar els centres que ja teníem, diguem, desfasats arquitectònicament, també parlant en alguns municipis, sinó també posar en valor i posar en construcció altres centres que... Per la seva part, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha destacat que l'obertura d'aquest nou espai possibilita un augment de l'atenció dels nostres majors i de la seva millor qualitat de vida.
D'igual manera, en la mateixa línia de tornar a la normalitat prepandèmia, la màxima autoritat de Gandia ha assegurat que després de la Fira i Festes es tornaran a prestar els serveis que abans dispensaven els centres municipals de convivència de Corea i Ros de Corella, amb activitats de cap de setmana i ball. També des de l'Ajuntament de Gandia, en els nostres centres de convivència hi haurà progressivament passes cap a la normalitat. Ens falta, després d'uns anys complicats, que jo crec que mereixen, si més no, aquestes inversions, eixa tornada progressiva a la normalitat. I jo crec que estem en condicions de poder-los dir als usuaris i usuàries dels centres de convivència que també a la tornada de la fira recuperarem els serveis que s'havien eliminat amb la pandèmia per qüestions de seguretat. Respecte a la possibilitat de que Gandia també tinga una residència per a majors que la Generalitat s'hi ha anunciat que habilitarà en altres municipis de la Safor, la consellera Aitana Mas ha supeditat este futur projecte a la col·laboració de la Diputació de València, de manera que facilite l'ampliació del Pla Convivint. Jo, a veure, Gandia tindrà aquest centre, evidentment que sí, hem pogut parlar, intercanviar també informacions. Nosaltres estem treballant ara mateix per a poder ampliar aquest pla convivint amb les diputacions de les distintes províncies i, per tant, el que estem ara mateix és en aquestes negociacions, si m'ho permeteu, per a poder diguem, pues, afinar números i afinar infraestructures que podem sumar a les que ja estaven previstes. La platja de Gandia és la preferida pels veïns de Conca. Així ho constaten les dades recollides per la ciutat castellà-manxega, que assenyalen que seus veïns trien Gandia per gaudir de les vacances. A la gran fidelitat dels turistes madrilenys se sumen ara els de Conca i per això el Departament de Turisme impulsarà diverses accions en esta ciutat. Serà amb motiu de la celebració del Dia Mundial del Turisme el 27 de setembre, amb un acte simbòlic a Conca aquest mateix dia i el cap de setmana previ, com ha detallat l'edil responsable d'este departament, Vicent Mascarell. A més, el socialista ha explicat que este dia també se celebrarà a Gandia amb moltes propostes, entre les quals hi ha una jornada de portes obertes als principals referents del patrimoni de la ciutat. Una altra capital, més xicoteta, com és Cuenca, mira a Gandia de forma preferent. Anem a realitzar una important acció en Cuenca amb l'objectiu de, si més no, fidelitzar encara més els visitants i convertir-nos també en una destinació que pugui ser atractiva per a un ciutadà i un visitant que ja ho és, com és Cuenca. Accions que arriben precisament en un mes on a Gandia encara es disfruta del bon temps. Amb aquesta premissa i amb el lema com 22 dies de sol en setembre on aguantas el bronceado, Gandia és la protagonista al setembre dels tres que connecten amb Madrid. Els reposacaps porten impresos la marca de Gandia i amb això es pretén potenciar el turisme fora dels mesos de juliol i agost. Són 20 trens i cadascun dels vagons té 360 places. És una campanya que se centra sobretot en els mesos de setembre amb l'objectiu de donar a conèixer la nostra destinació, seduir al públic més fidel, que és el de la capital d'Espanya. Vols millorar la teua salut? T'apeteix fer esport guiat per una persona professional? Si la resposta és sí, el programa Entrena en Salut és la iniciativa gratuïta a la qual et pots apuntar a Gandia. Es tracta d'una activitat que segueix en marxa per fomentar la salut i el benestar personal, fruit del treball conjunt del Departament de Sanitat, l'Àrea d'Esports, la Unitat de Salut Mental de l'Hospital i els Centres de Salut Pública de Gandia. Una proposta que s'ha recuperat aquest mes de setembre després de l'aturada estival i que consisteix en caminates d'una hora o una hora i mitja de durada adreçades a gent gran. Són itineraris amb punts de partida des de diferents llocs de la ciutat i que estan dirigides per un monitor. L'edil de Sanitat Lido Vinagil ha assenyalat que la participació en aquesta activitat contribueix no només al benestar físic, sinó també mental. Aquests grups són molt importants per a donar una eina sense tindre que estar matriculat o enrolat en un curs, sense cap tipus de cost econòmic, per a que puguin sortir, perquè no només té el benestar de salut, sinó també el benestar mental a l'anar i compartir espais amb altres persones en un temps d'esbarx i lliure. Però Entrena en Salut no és l'única proposta, ja que Sanitat també continua amb el programa dels grups d'acompanyament psicosocial comunitaris per a dones. Una activitat dirigida a dones entre 30 i 65 anys que pateixen algun malestar emocional i que participen en sessions grupals en diferents equips, formats cadascun per 15 dones. Una iniciativa que està tenint molt d'èxit. Estos grupos van dirigidos a mujeres entre 30 y 65 años que tengan algún tipo de malestar emocional y que quieran pues mejorar sus capacidades pues para llevar un día a día pues eso, sin ningún tipo de malestar. Se tratan temas como autoestima, comunicación, relaciones sociales, apoyo mutuo.
Tavernes comptarà molt prontament amb un servei d'ambulància de suport vital bàsic les 24 hores del dia. Així ho ha anunciat el Departament de Salut de Gandia després de l'adjudicació que ja ha realitzat la Conselleria de Sanitat del nou servei de transport sanitari terrestre urgent i no urgent. Es tracta d'una reivindicació de fa anys tant dels usuaris del Centre de Salut de Tavernes com de l'Ajuntament, que fa uns mesos tornava a sol·licitar a la Conselleria una millor atenció sanitària amb aquest servei les 24 hores del dia. Salut Pública va adquirir el compromís amb el govern local i després del procés de licitació i adjudicació, el servei estarà disponible d'ací a unes setmanes. L'Ajuntament de Xeraco ha iniciat esta setmana la construcció d'un nou velòdrom a la localitat, un projecte sol·licitat pel Club de Córrer Xeraco i que naix per cobrir la demanda de l'entitat que desitja comptar en un espai on poder entrenar amb seguretat. Unes obres que compten amb un termini d'execució de 4 mesos i que permetran la creació d'una pista de 200 metres. La construcció d'aquest recinte esportiu constarà de dues fases i l'obra s'ha adjudicat a l'empresa local Foracrai. L'alcalde de Xeraco, Avelino Mascarell, ha agraït al programa Ibace Polígons la possibilitat de reprendre aquesta iniciativa que permetrà també al club local poder créixer. La pilota valenciana i en concret el raspall va tornar a viure's i a disfrutar-se al carrer Sant Vicent de Rotova este mateix cap de setmana. I és que Judit, Júlia i Clàudia s'imposaven en la gran partida organitzada per les festes del municipi. L'Ajuntament de Rotova va organitzar amb motiu d'aquestes festes les partides de pilota valenciana de raspall tant de categories menors com de raspall d'elit femení, on, com dèiem, Judit, Júlia i Clàudia aconseguien imposar-se per 30-20 front a Isabel, Marina i Lucía. Una partida molt emocionant, amb un marcador molt, molt ajustat, on qualsevol dels dos equips podia haver-se imposat, tant el roig com el blau, perquè els dos van fer un joc espectacular, sobretot des del dau. Finalment, van ser Judit, Júlia i Clàudia les que aconseguiren guanyar per 30-20. També, prèviament, van jugar els més menuts. Umaima, Ruth, Julen, Carles i Pau van estar guiats per Marc per a fer gaudir a majors i menuts d'una partida del futur del raspall a la nostra comarca. Seguidament, com dèiem, es va disputar esta partida d'èlit femení on Judit, Júlia i Clàudia aconseguien vèncer. Hotter Knight ha patrocinado el informativo de Telesafor.